Aquesta tarda hem parlat amb el director esportiu de la Reial Societat I hem parlat de tres noms, de Gerard Deulofeu, de Marc Muniesa I d'Íñigo Martínez. Sí, puedo decir que Marc Muniesa es uno de los jugadores que está en uno de la lista de ese puesto, ¿no? Un nom que sona al voltant del Barça és Jeremy Mathieu. El jugador del València ha confessat a RAC1 que als seus 29 anys seria molt interessant fitxar per un equip gran com el Barça. Un altre nom que ha sonat aquests dies és el de Ter Stegen I avui el director esportiu del Borussia ha comunicat que aquest any no es farà cap traspàs del jugador. I avui el Barça ha publicat una entrevista de Neymar d'aquest dilluns, just després de la seva presentació. El que més se'm va impressionar va ser la simplicitat del joc del Barça. A l'entrevista el jugador també explica el significat del gest que fa amb els seus amics. Fa la T de Tois, que en veritat vol dir nois de nosaltres, que és la part d'una cançó que ballen I que li van acabar canviant la N per la T. I ara ja es coneix el grup d'amics de Neymar com els Tois. I han escollit Samuel Eto'o com el millor jugador de la Lliga de Rússia. L'exblaugrana ha penjat aquesta foto al seu compte de Twitter I ha agraït el suport dels aficionats. Aquesta nit es disputa l'últim partit a Sant Mamés, ja que demà comencen les obres d'enderrocament. Per acomiadar aquest estadi I també l'informatiu, marxem amb un vídeo de Barça TV amb els millors gols del Barça a Sant Mamés.